Tenia molt mal de cap i que havia de prendre una Coca-Cola. I tu has dit, sí, posa't un vestit i anirem a la ciutat ara mateix. M'he vestit i no podia trobar la meva bota de pell blanca. He recordat que l'havia deixat dins del cotxe. Surts a cercar-la i on eres tu? Se n'havies anat, sense dir res. I de sobte se sent una gran explosió. Toca'm el cor. El cor de la meva nina petita? Sí, mira com batega, ben igual que un martell. Com podia saber allò que passava? Tu no eres aquí, havies desaparegut. Calla! Ai, Jake! Per què fas això? No m'agrada que cridis. Tot ho dius cridant. Què et passa? No em passa res. Bé, per què te n'has anat? No he anat enlloc. Esclar que te n'has anat. Tindràs por de dir-me que no has sortit quan ara mateix he vist que tornaves amb el cotxe? Per qui m'has pres? Et penses que som imbècil? Si no ets imbècil, tanca la boca. No em xerris així. Vinga, va. Anem de dins. No vull! Un egoista i un desconsiderat. Això és el que és tu. T'ho he dit durant el sopar. No hi ha ni una sola botella de Coca-Cola a casa. I tu has dit, molt bé, en acabar de sopar, anirem al supermercat en cotxe i durem una bona provisió. I quan surt a fora... Calles! Escolta bé, encara et diré. Jake! Calla i escolta, petita. Ai, bèstia, deixa'm anar. Concentra't bé en el que ara et diré. Què dius? Jo no he sortit del porxo. Què? Que no he sortit del porxo d'aquesta casa després de sopar. Ho has entès? Jake, amor, has perdut el cap. Pot ser. Però tu no n'has de fer res. A veure si et queda clar. Jo no he sortit del porxo d'aquesta casa després de sopar. Ho has entès? Esclar que has sortit. Ai! Basta, basta, basta! On he estat després de sopar? Aquí en el porxo, per l'amor On he estat? Jake, em fa mal. I què he fet? Jake! Què he fet? Jake, amor. Molt bé. Què he fet i què estàs fent després de sopar? Ai, Jake, em rompràs el braç. Què he fet? Com dimoni vol que ho sàpiga? Doncs ho has de saber, perquè tu has estat aquí amb mi tot el temps. Tu i jo, vida meva, hem estat aquí asseguts engronxant-nos a dalt i a baix del balancí. T'ha quedat clar? Mare. T'ha quedat clar? Sí, deixa'm. Molt bé. Què estàs fent, doncs? Engronxar-te, per l'amor de Déu, Jake. Engronxar-te. Em fas mal. Em fas mal. Et fas mal? Em fas mal. Vinga, una besada. Millor així. Vinga, ja està. Fem-me lloc. Massa calor. Fem un pot de lloc, et dic. Margeni. Vinga, una besada. Deixa'm fer beneit. De qui és la nina? La nina gran, preciosa, petita. Ei, què et faria si fossis un gran tros de pastís? Beneit. Menjar-te! Què et faria si fossis un gran tros d'ensaïmada calenta plena de sucre? Englorir-te! Ei! Jake, em fa pessigolles. Digue'm una coseta. Quina? On he estat després de sopar? Has sortit amb el cotxe? On he estat després de sopar?! Porxo, aquí, balancí. I què he fet? Ai, Jake! Què he fet? Engronxar-te, per Déu, Jake, engronxar-te. Et fas mal? Fas mal. Molt bé. Ja saps el que he fet després de sopar? Sí. I si algú t'ho demana? Qui m'ho ha de demanar? Això no importa, però tu saps el que has de dir, no és veritat? Sí. Aquí és on has estat, assegut al balancí, pensar que hem acabat de sopar. Engronxant-te per amunt i per avall. No has sortit amb el cotxe i t'has quedat molt sorprès quan s'ha quedat foc la plantació. Ai, Jake! Tot el que has dit està molt bé, però no tinguis idees. Idees? Sí, idees, perquè
una dona com tu no està feta per tenir idees. Està feta perquè jo la pugui tocar. Però no per tenir idees. Així que no entenguis. Vinga, mà. Anem i puja el cotxe. Anem a veure l'incendi? No! No anem a veure cap incendi. Anem a ciutat a comprar una caixa de Coca-Cola perquè tenim calor i set. He perdut la meva bossa de pell blanca. Vinga, és el seient darrere el cotxe. On vas? Vaig al bany, tot de seguida.